Agrair i reconèixer l'esforç fet per la societat valenciana en temps de pandèmia és l'objectiu que té Temps d'Abraçar. Aquesta nova iniciativa artística de la Diputació de València cerca posar en relleu el valor de les abraçades i plasmar de forma física aquest tribut als valencians i valencianes com a col·lectiu resilient y solidario. Muy contentos, la gente hemos disfrutado muchísimo de un acto maravilloso y precisamente que recuerda eso, ¿no? El tiempo del abrazo, la necesidad del abrazo en una cultura como la nuestra, que eso es algo fundamental. A través d'un espectacle itinerant que unís música i dansa, la Diputació de València vol renovar el seu compromís amb la cultura en pandèmia. Que la cultura por fin coge el protagonismo que le corresponde después de 16 meses de lucha con esta pandemia. Parece que poco a poco todas estas cosas van dándonos un poco de oxígeno. La primera d'aquestes abraçades ha tingut lloc en el Teatre Principal de València, on s'ha interpretat una adaptació multidisciplinar del Rèquiem de Mozart, en versió dansada per Maria Rovira Dance Company. La diputada d'Educació, Empar Folgado, ha volgut tenir presents en aquests moments també a les persones que ja no estan i recordar que la pandèmia encara no ha acabat. Un dia molt bonic, molt especial, vull dir, recordar a tota la gent que ens ha deixat en esta maleïda pandèmia, no? I tota la gent que ha pogut sobreposar-se i el coratge que te dona el dir que continuar lluitant, que això no s'ha acabat. No? Aquest espectacle d'accés gratuït es repetirà en 7 diferents punts de la província. Els municipis interessats hauran de sol·licitar l'espectacle i complir una sèrie de requisits que permeten la seva celebració amb totes les mesures de seguretat.